Chaval, ah, chaval, ah, una mica més, la última, vamos, vamos, vamos. Vale, aixeca't, aixeca't, aixeca't una mica. Skipping, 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 salto, salto. Skipping, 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 vale, remata. Ve, va. A terra, a terra, a terra. Però, vale, abdominals, abdominals. Però per què estem fent això? Que per què estem fent això? Per què? Però per què estem fent això? Perquè hem d'estar preparats per demà, perquè si demà guanyem, serem líders! Me cago en la puta! Demà tots hem d'anar al Camp d'Esports! Senyors i senyores, demà Xuli farà això, no podem fallar. Demà tots a les 12 del matí volem ser líders, tots al Camp d'Esports. Som-hi, nois! Comença, comença, què comença, Pol? Comença? Què comença? Pols, no! Cerdanyola, Cerdanyola! Deien que desapareixeríem. There may have been a time when Damien had your back, but he doesn't anymore. Hey, I'm just getting started, little brother. I'm coming for everything. Let him destroy everything you've built. Ready or not, here I come. Dios. Molt bona nit. I tant que bona, i tant que bona. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a Pols Nord. Un Pols Nord que avui és seriós històric. Us parla Pol Mullor. I a mi, com sempre, com cada nit, m'acompanya Pol Lampurlanès. Com estàs? Bona nit. Que tal? Que bona nit. Boníssima nit avui, tio. Bueno, ens hem aixecat amb una notícia... Bueno, aixecat no. Ens hem... Bueno, comencem amb una notícia boníssima, i és que el Cerdanyola ho ha fet, lo ha hecho, i és que ha guanyat a l'Engendro! A quan se paga que demà palmem d'un córner? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou programa. Ja programa 101, superem el centenar de programes de Pols Nord, efectivament. I avui, un programa amb molt d'optimisme, perquè avui, Pol, costarà dormir. Costarà molt dormir, a més és a les 12 del matí, aquell que et pots aixecar... Anem al... Una pregunta. Algú té dubtes d'on anar, si al Barris Nord o al Camp d'Esports? Pregunto, eh? Fem que... No, és que no cal ni fer ni fer inquè. Camp d'Esports! Ja està, vinga, ja està. Va, Jordi Navarro dient que aquestes cançons ja no són, no són tan modernes. Vinga, ja està. Anem a parlar de la Disco Cova? No, no cal parlar de la Disco Cova. Pol Lampurlanès, te'n recordes la setmana passada celebrant el programa 100? Estàvem morts en vida nosaltres, pensàvem que això ja s'havia acabat, pensàvem, ja estàvem fent números de quina posició del playoff. Està la segona ref, és això. La segona ref i el futbol. Estàs aquí... I l'aficionat ja hi ha de tancar a més. Sí. Una setmana ens vols matar, la setmana següent són els teus ídols. I demà... faran... És dia de ser ídols. Efectivament. Demà, és a dir, ja ho vam comentar al podcast que vam sortir, no hi ha cap possibilitat de que no guanyem aquest diumenge, i més sabent el resultat del Badalona. Per tant, hauríem de fer la feina, perquè... Sol, te vull comentar una cosa. Una altra oportunitat d'or, eh? Sol confiava el Gerard Marín, no sé si ens està seguint per Twitch, ens va fer la Liga Excel
quan tothom estàvem després de perdre contra qui era, Pol? Contra el Sant Andreu, no? Sí. Estàvem morts, estàvem en depressió, i Gerard Marín va tirar la Liga Excel. Quasi el peguem. Quasi el peguem, ens vam riure d'ell, i demà, si guanyem, Pol, serem líders. També te dic, és un pas de gegant, però res segur. Però que s'ha de guanyar. Perquè guanyar. Quants partits queden ara? Quatre. Quatre partits, quatre finals, on no podem fer el retrasat, on no podem tindre errors tontos dels que hem tingut. Hem d'anar mort, tant jugadors com afició, i això passa començant per demà, perquè Pol Empordanès, demà Lleida Esportiu juga a les 12 al Camp d'Esports. Demà juga al Camp d'Esports, correcte, però primer anem a comentar els partits d'aquesta jornada. El que ja coneixem i el que ens fa molta gràcia i molta alegria és el Badalona 0, Cerdanyola 1, música. Oh! Ei, Cerdanyolazo, eh? Cerdanyolazo. Ara, també t'he dit, com la setmana... O sigui, ja està molt bé, ha guanyat el Cerdanyola, aplaudim, Boris Garros és el nostre pare, el vam tindre aquí a la primera volta, per sort, però ja està. O sigui, però la setmana que ve no cal, el Cerdanyola ja ha fet el que havia de fer, s'han portat els aplaudiments de tothom, i han fet la setmana. Avui tota segona ref ha sigut del Cerdanyola. Una pregunta, avui ha jugat algú a segona ref? Sí, sí, no sabies? No, No, Engendro 0, Cerdanyola 1! Va, ja està, no? Perquè és que si demà perdem... És que demà palmarem. Vinga, Formentera, Sant Andreu, demà a les 11, per tant... partit difícil, partit per Sant Andreu. Per Sant Andreu, sí, recordem sí. Que el Formentera està... No sé si situa en el lloc de play-off de descens, play-out o en descens directe, Pol, ho saps? Està en descens directe, eh? Però em sembla que està a tan sols 3 punts sí, de sí, sortir. Està molt igualat. Així molt que igualat, se juga tot també el Formentera demà al seu camp. Després, València, Mestalla, Torrent a les 12, Espanyol B, Andratx a les 12... Lleida Esportiu, Penya Independent a les 12, Penya Deportiva Europa a les 12. Penya Deportiva Europa. Esperem, des d'aquí, Toni Vicente, fes màgia. I Mejía. I Alejandro, Toni Vicente. A les 12 també Saguntino l'anuncia. A les 12 i mitja, Manresa, Hèrcules. Atenció també a aquest partit. Ojo, el Manresa que ja està quasi matemàticament baixat, me sembla que està sí. En punt. L'Hèrcules que visitarà el seu camp, a veure si Torrecilla, esperem que faci de les seves. Sí. I per últim, per tancar aquesta jornada, Alcira, Terrassa, a les 6. Fa gràcia perquè encara no és horari unificat, però quasi tothom, o almenys tots els dels nostres rivals, juguen demà al matí, Pol, així que veurem demà al Camp d'Esports una jornada d'infart i igual algú acaba a l'Arnau de Vilanova. Això no? Segur. Esperem segur que hi hagi ambulàncies a la porta de sortida del Camp d'Esports. Com està la classificació ara mateix a 4 jornades del final de Lliga? Com està, Pol? Com està? Com està? Com està? No, com està? Badalona primer. Primer ja, per començar. Molt bé, felicitats. No, que a vegades ens oblidem. Enhorabona. Lleida Esportiu, amb un partit menys que si guanya es posa líder amb 54 punts. Va. Europa tercer amb 53, Hèrcules i Sant Andreu els segueixen també amb els mateixos punts, 53. En la zona de play-out, Atlético Saguntino amb 37 punts i ja en descens, Cerdanyola amb 36, que juga, bueno, de fet se jugava la vida i per això ha guanyat el Badalona, Formentera amb 34, Penya Independent 16 amb 31 punts, el nostre rival està a 6 de la permanència. Manresa 17 amb 26 i QE d'aquest grup i des del principi fins al final l'Anuncia amb 17 punts. Volia comentar una notícia, Pol, que ara que parlaves de l'Anuncia, un equip que ja va baixar, si no m'equivoco, ja fa 2 jornades. Sí. Aquesta setmana ha sortit un comunicat per part dels jugadors d'AFE que portaven 3 mesos sense cobrar. Venga. Que el club els està obligant a entrenar en gest artificial i doblant entrenaments, o sigui, alguns dies fan matí i tarda, quan abans no se feia. Si li sumem mal també com el panorama que vam trobar a les 3 del matí quan van arribar a buscar els seus cotxes, les rodes pinxades. Bé, jo és un club, a veure, evidentment ara no m'aniré dient que l'Anuncia bueno, l'he seguit molt, no, però era un club que tenia que estar allà dalt, tenia que competir els play-off, a més venia de primera ref si no m'equivoco, per tant no era un equip ni molt menys per quedar últim, doncs sorpresa, últim amb molta diferència, perquè no ha sigut just, amb molta diferència, per tant, bueno. I des d'aquí també donem ànims als exjugadors del Lleida, no? A David López, ànims, a Monterde... Ànims, alguns al xat tiren... Bueno, no merda. No, a veure, que pobres... Alguns van preferir anar a l'Anuncia que al Lleida, diu. Sol dir que han de tindre molt mala sort
per a aquests jugadors que van viure l'època Esteve, aquella època que tampoc cobraven i tot això, clar, pues torna, ara els hi torna a passar a la Nocia. Sí, sí. Però bueno, és el que dius, com és diuen al xat... És el futbol d'aquesta categoria. No sé què ho ha dit al xat, però té raó, alguns jugadors van preferir anar a la Nocia que renovar amb el Lleida Esportiu. Bueno, doncs ja està. Vale, va, anem ja a matèria de partit de demà, partidars a les 12 al Camp d'Esports. M'estan demanant que fiquem l'himne del Cerdanyola, tia. Això ja no és ni es demana, vinga, fot-li. De una. Tens bandera o algo, no? No? Mal cor? Espera, que primer va l'anunci. Mal cor o no mal cor? És que la setmana que ve juguem contra ells, eh? Però jo crec que avui sí, toque. És com de Juego de Tronos, no? Avui vaig al camp dia de partit amb la samarreta del meu equip que es diu Cerdanyola i digué... Amb el Cerdanyola! Per què l'himne del Cerdanyola l'ha fet Miqui Núñez, tio? Records a la bòbila s'han escrit, records a puntetes i amb un florit, memòries i gols que quedaran per... Cerdanyola, he vist un tio per Twitter que aquest matí ha ficat: si guanya el Cerdanyola, me compro la seva sí, samarreta. Sí, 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 sí. Compleix! A pagar! A pagar! I la setmana que ve jugarem contra ells. I aprofito, ja que estem, a veure on ho tinc. Aprofito, la setmana que ve... Anem, no? Tothom, anem, evidentment, no? Anirem. Evidentment, vale, vale. Tothom, absolutament tothom que pugui, ha d'anar a Cerdanyola, perquè... Ara ens ho juguem tot, baixo una mica això, Pol. Amb el bus de l'afició, si no vols anar particularment, et dona aquesta opció la penya Blue Snort, tant per socis de la penya com per no socis. Veieu aquí els preus ja amb l'entrada, pels majors de 18 anys són 26,5, pels menors 16,5 i menors de 12 anys 11,5. Teniu aquí el número en pantalla, apunteu 661-926-820 i també ho trobareu al Twitter del Blue Snort. Així que la setmana que ve... tots, absolutament tots, al camp del Cerdanyola. Qui dius tu que absolutament tots hem d'anar al camp d'esports demà, perquè hi ha doncs una coincidència, i és que coincideix amb el bàsquet i futbol, el bàsquet, els horaris, els posts de la televisió, per tant juguen al Barris Nord a les 12:30, contra, si no m'equivoco, Alicante. Efectivament. I en Lleida a les 12 contra el Penya Independent. S'ha fet molts rumors de... on decidiríeu anar, si anar mitja part i mitja part, perquè comença mitja hora tard. Bé, s'han fet enquestes, tal. Jo des d'aquí, és a dir, no vull dir, perquè jo vull dir, m'agrada que la gent vagi a Barres Nord, però jo crec que la importància... Però la importància que s'hi juguen els dos equips no és el mateix. El Força Lleida està en una molt bona situació perquè està fent un temporadón. Ve de guanyar aquest dimecres. Però el Lleida es pot jugar el liderat, i per mi... El Força Lleida... Cadascú que faci el que vulga, eh? Però... El Força Lleida ja està a playoff, no quedarà líder perquè és molt difícil. Ojalà quedés, eh? Des d'aquí, ojalà quedés. Ho sento, Juana, ho sento, Xus, que ara esteu al Cobàsquet. Però jo crec que demà... Que ens agrada el bàsquet. Ha de ser una olla, per això... El camp d'esports. Tenim aquí la samarreta, però jo crec que ara la gent va massa calenta per com parlar de la samarreta. Jo ho faria inclús abans del sorteig. I passem a parlar ja del partit de demà, o què? Ah, va, som-hi, sí. Passem a parlar del partit de demà, Pol Empordanès, perquè això va després. Recordem, ui, no ho estic enfocant, a veure, sí que ho estic enfocant. Sortejarem, havíem dit, dues entrades dobles. Mentira, sortejarem tres entrades dobles en aquest directe per al Lleida Penya Independent de demà. Però quines tres entrades? Per a tribuna. Què hauran de fer, Pol Empordanès? Molt fàcil, bueno, primer doncs fem un sorteig entre els que hagin fet retuit al tuit de Pol Snort, en principi, una entrada doble, i també les altres dues, teníem només una, però al final ha arribat una i el descompte, entre els que comentin qualsevol cosa que direm després, més tard, al xat... No. Tindrem feina, perquè sí, avui m'agrada que la gent estigui a preparar-ho, però entre els que comenteu al xat el que sigo, després ho direm, doncs entrareu en el sorteig de... dos entrades dobles, tindrem dos guanyadors, eh? No se quedarà un les dues entrades dobles, però a tribuna pel partit de demà al Camp d'Esports. I si a algú no li toque, que pagui, o sigui, demà tots al Camp d'Esports. Bueno, demà o al Camp d'Esports o al Farrús, diuen.
Sí, perquè Pol han organitzat, he vist per Twitter, una fideuà justament demà, no? Demà en quina hora, tio? Demà l'Atlètic Lleida també no juga a les 12, ser, eh? I no pot ser. Han fet una gran crida per però a tota la... Però explica'm això, com a les 12, tio? No ho entenc, no sé, perquè justament aquest diumenge a les 12 han fet una crida al seu futbol base, he vist per Twitter, eh? Sí. És a les 12, més que res estrany. Un diumenge, no? I després... Sí, amb què coincideix? I després que tothom del club ha d'anar a dinar. Ah, sí, sí, no? Rareta, no? Quina, no sé, coincidència, no? Al final huele, la vida són coincidències. Huele o no huele? Com deu d'estar ara mateix el senyor d'Atlas Energia? Com deu d'estar el senyor de Q2 Consultors? Com deu estar el senyor Cafés Batalla? I com deu estar, que per aquí diuen, aquell famós David de Twitter, on deu estar? Convidat està a Pol Sonor. Ah, sí, sí. Què dura sempre el xat, Pol? Bueno, estem fotuts, tio, demà no va ningú al temple, estaran els Ferrus, el que acabem de comentar. Bueno, ja anirem dir. Pol Mujor demà tapa si ser, eh? Bueno, Edu. Sí. Bueno, Edu. I el... A veure si calculem. El Vallès, què diu? No, lo que acabo de decir, tío. Ah, vale, perfecte. Dades del rival, tens dades de la penya. Tinc dades del rival. Bueno, és un equip que, com hem dit, 16, amb 31 punts, a 6 de la permanència, si no vaig errat. I és el quart pitjor visitant de la Lliga. I allà la primera volta vam guanyar 0-1 a un partit trepidant. I per tant, esperem que repeteixi, no? Me'n recordo d'aquell partit que el vaig veure per Futbol Club, amb una farola al mig. Gran qualitat d'imatge. És espectacular. Sí, sí, no. Hem d'ascendre perquè les qualitats de transmissions són una puta merda. Me sembla que la primera RFF està fotudeta també, eh? També, però... sí, sí. Prefereixo que vingui el Depor a que vingui el Penya Independent amb tots els respectes. Sí, bon escut, no? Penya Independent. Sí, després ho comentarem a profunditat. Algunes dades més d'aquest rival que és desconegut per a molts, no? Per a quasi tots, per a tots. Directament, no tenim... No passes? No te donen la gana. Bueno, vale, vale, vale. Després jo continuo. Claro, després. És un club que té 49 anys. I juguen en un camp, que després veurem imatges, perquè teleta també. El president, bueno, no, això anirà després. Plantilla. Sí. Molt bones persones, sí. Però és millor aquest jugador. Jaime Izuardi, 24 partits jugats, 7 gols que porta durant aquesta temporada. Juga tot, 7 gols 32 per anys, un equip de descens, veterano. No està mal, no està mal. I el més important d'aquí és comentar lo fea que és l'equipació, no? En tots els respectes, sempre, en tots els respectes. Ja que sigui que el més baixa, però ja, no... Hi han coses que s'haurien d'estudiar. També l'Andratx, tio, el Torrent a mi tampoc. O sigui, hi han coses que bueno, són bastant lletges, no, podem dir, però... Com has dit tu, Pol, és 16 a la classificació. 15 derrotes, no gaire més que nosaltres, eh? Nosaltres que portem 10? 10 derrotes. 10, 11, sí, sí. 8 victòries, 7 empats i venen de fer història la setmana passada. Venen de guanyar al Badalona Futur per 1-0 al seu propi camp. Aquest fin de els que van guanyar al Badalona i la setmana següent els que han guanyat al Badalona. Sí, i la setmana... Està bé. Esperem que amb nosaltres no ens passi el mateix. Què diu la gent pel xat, Paul? La demà, bueno, després parlem de l'equipació i de la samarreta perquè hi ha coses a tractar. Demà vestiran jo explicaré... amb aquesta equipació. Jo encara no la tinc, tio. Jo explicaré anècdota de jo quan, vull anar demà. Quan la vaina ja, comprar. Ja, tio, guarda'm una, loco. Jo ho explicaré, sí, sí. Què explicaràs, més tenim per aquí? Únic partit que s'ha jugat sí, entre el Penya Independent i l'Esportiu, 0 no, a 1, com has dit tu. Sí, sí. El Penya Independent mai ha visitat el camp d'esports. I m'hi diràs, per què Pol Mujor mai ha visitat el camp d'esports? Perquè és la seva primera i única temporada. Evidentment, si és la primera, serà l'única. A segona, RFF. És un club. Sí, què és? Propietat dels socis, i és estrany veure-ho amb aquestes categories, i de fet estan en un moment crític. S'han convocat ara mateix les eleccions per escollir el nou president, després de que aquest renunciés després de 9 temporades estan al club. L'entrenador, a la roda de premsa la setmana passada, es mostrava molt orgullós pels seus jugadors després de guanyar el futur, però deia que se sentien molt abandonats pel club i que estaven sols cos tècnic i jugadors, així que tampoc ni esportivament ni institucionalment és un rival que ara està... que ja està acabant la temporada es comencen a veure coses, no, del club Penya Independent, que se l'anuncia, ara comencen a sortir les merdes, no, podem dir. Efectivament, juguen a Sant Miquel de Balançat, per a que te facis una idea. Sí, sí, més o menys, és sí. Un poble de 1.500 habitants. Ojo en este tema, tío. Ojo, hem sí, de sortir, sí. Hem de sortir ja d'aquí, eh? I lo bo és que... Bueno, és igual, no. No, dis. És que vull fer contragafe, bueno, és que no ho sé. No. Grades, aquest és el seu camp, per a que ens posem una mica en situació. Aquí els companys de UAU i Segre, on deuen estar? La pregunta és, on deuen estar? Igual estan de pau. Sí, no, perquè no sé. I com has dit tu, el seu escut és curiós, no? Amb una balança, una llibreta, una petxina, no? És una petxina, això, o què?
És, si més, és, sí, si no, més no, no curiós. Plan, és curiós, és curiós. Si més no curiós. Però el que sí tenen un, el que sí té el Penya Independent és un gran equip de premsa, perquè s'han portat molt bé amb nosaltres, sí, i ens han fet arribar un vídeo del seu entrenador valorant el partit de demà, i no el veig jo gaire optimista, tio, t'ho dic de veritat. Mario Ormaechea, el entrenador del Penya Independent. Ha entrenado muy bien, el equipo está con ganas. Y sabemos la, la dificultad, ¿no?, que conlleva el Grand Sports, un campo de césped natural, grande, la antítesis al nuestro. Y bueno, la, y la clave será la adaptación, ¿no? Y sabiendo que ellos son un equipo, bueno, muy bueno junto con el Badalona, los dos mejores de la categoría, por eso estar ahí arriba los dos. Va a ser muy difícil, nos va a tocar sufrir durante, varios, durante varias fases del partido. Pero bueno, tenemos un plan de partido, lo llevaremos a cabo y a ver cómo sale. Vale, ¿los chicos están motivados? Sí, los chicos están muy bien. Han entrenado fenomenalmente bien toda la semana y la verdad que muy bien. Me cuesta dejar gente fuera de la convocatoria porque han entrenado todos también, que todos se merecen viajar. Por lo tanto, en ese aspecto estoy muy contento. L'entrenador de la Penya Independent, com deia, no l'he vist jo molt confiat amb el seu equip, eh? Diuen que estan preparats per patir molt de mal camp d'esports, esperem que així sigui. Bueno, és que van a casa del líder, tio. Però, Pol, sobretot, no ens deixe, no, no anem aquí tampoc de saps, perquè ja, ja, hem tingut partits que també flipa. Jo l'únic que espero del partit de demà és una actitud molt bona de l'equip, com la setmana passada, i no com el dia del Torrent. Hem de sortir a matar i l'afició també ha de sortir. O no com el dia de la Nucía o, efectivament, o tantes vegades que ens ha passat i hòstia, És ara el moment i els jugadors han de tindre la confiança al 200%. És a dir, lo que ens ho hem de vendre com un regal. Com un regal perquè hem tingut moltes oportunitats que hem desaprofitat i per tant no s'han desaprofitat tantes. I és una més, una vida extra que et donen per ficar-te líder a falta de 4 jornades que ho haguessin firmat tots, però sisplau, aprofitem-ho i fem la feina que ja toque. I amb tot el respecte, demà vull enviar un hostil per a la Penya Independent. El vull. El vull! Pola Porlanés, anem a escoltar a papà, anem a escoltar sabio, no? A Don Ángel Viadero en la prèvia del Lleida Esportiu Penya Independent de demà, diumenge, recordeu, a les 12 del migdia al Camp d'Esports. Y bueno, creo que yo percibí el otro día, más allá de la dificultad que tuvo el partido y de ser capaz de ganarlos, la capacidad que tuvieron de estar metidos, de concentrados, de intensidad, de... Yo estoy muy contento con el equipo, la verdad, muy contento. Y como digo, estamos llegando muy bien al tramo final, con mucha confianza, con mucha finura. Y veo al equipo probablemente en los mejores momentos del campeonato. Tuvimos momentos muy buenos, hemos tenido momentos muy buenos casi toda la temporada. Pero no sé, yo ahora veo algo diferente, algo mejor, algo, no sé, que me transmite más seguridad y más confianza en el equipo. Y vamos a intentar ir día a día, y semana a semana, y partido a partido, ¿no? La liga está muy dura, está muy difícil y, bueno, pues por ejemplo, esta semana la Peña Independent va a venir aquí a dejarse la vida porque sabe que se juega muchísimo. Está en una situación muy complicada y entonces es que estamos viendo que todas las semanas es muy difícil. La Peña Independent, la semana pasada, pues hace una victoria muy difícil y encima la hace merecida y dices, bueno, pues es que, joder, es que al final está todo muy igualado. Creo que es lo ideal, coge una racha buena, pero como eso hay que ir, como decía antes, ir día a día, intentar hacer un buen partido, hacerlo en casa, desde luego con muchísimo respeto al rival, no pensando que esto va a ser fácil, porque creo que sería un error, porque además desde enero este equipo con los refuerzos que hizo es un equipo que compite muy bien, que lleva una trayectoria ahora mismo, creo que desde enero aquí, este equipo estaría en la parte alta, ¿eh? Hablamos de un equipo que ha sacado muy buenos resultados y entonces hay que ser muy respetuoso, muy prudente y hacer las cosas bien nosotros para que esa segunda victoria encadenada se consiga. A día de hoy están todos bien. A día de hoy solo tenemos la baja de Javi Robles por el que tiene el ciclo de amarillas, pero el resto está perfecto. Ha entrenado todo el mundo. El martes hubo un jugador que un poco recreante, pero desde el miércoles hasta aquí todos perfectos. La semana pasada sí es verdad que tuvimos que dejar a 3 jugadores, como siempre no nos gusta dar pistas por las dolencias, pero fueron de golpes y alguno de enfermedad vírica que estaba francamente mal. Pero bueno, cuando hay cosas de estas, tratamos también un poco de, oye, pues tiene un golpe en un dedo, pues tratamos de no decirlo, pues para que... Pero ahora mismo están todos perfectos, todos recuperados, francamente bien a nivel físico. Yo creo que están de una manera, bueno, están brutales, están fortísimos, que están, la verdad que están a un nivel, pero eso no es gratis, también lo digo, ¿eh? Aquí hay chicos que han hecho una mejora brutal, pero con todo lo que curran, es normal. Ahora mismo están disfrutando de todo el trabajo que llevan haciendo todo el año, ese trabajo silencioso,
que es difícil muchas veces de sostener en el tiempo. Sí, es una pena porque, hombre, son dos deportes muy importantes para la gente de aquí. Al final, la verdad que están haciendo ellos, a mí creo que hacen, bueno, pues es un ejemplo, ¿no?, para la gente de la ciudad, presumir de un equipo de básquet al nivel que están jugando ellos o de nuestro equipo de fútbol. Es una pena, nosotros, claro, en este caso no podemos hacer otra cosa porque como bien sabéis, los partidos con los equipos de las islas tienen que ser los domingos a la mañana por el tema de facilitar lo del avión. Pero sí, como lo ideal es que hubiera sido pero bueno, oye, al final, como siempre digo, la libertad para que cada uno haga lo que tenga que hacer. Ojalá pudiéramos ir a ambos sitios, la masa social que pueda apoyar al básquet y también apoyar al fútbol en diferentes horas, pero es lo que hay. Y bueno, desgraciadamente en esta semana, pues es una pena, la verdad, pero bueno, muchísima fuerza y ánimo, y ojalá que también que nuestro básquet también siga siendo el ejemplo que está siendo, ¿no?, para todo Lleida. Les declaracions d'Àngel Viadero, i també valorant i elogiant aquest Força Lleida i la seva temporada que està fent. Anem ara, Pol, a veure l'entrenament de la setmana de Lleida Esportiu, no? Sí, una setmana intensa d'entrenaments, com sempre, amb la Gemma Vallès, que ens porta l'actualitat de l'equip. Un gran treball de la Gemma Vallès i un gran treball del Lleida, perquè recordem, que això no ho hem dit, ens ho recalquen ara per WhatsApp, ens ho diuen, que el Penya Independent també se juga la vida. Si perden demà, estaran virtualment a tercera. Així que tant com ells... Amb aquestes alçades tothom se juga. Tant com ells com nosaltres, ens juguem moltíssim. Així ha entrenat el Lleida Esportiu aquesta setmana a l'annex del Camp d'Esports. El Lleida ha entrenat aquest dimecres a l'annex per tal de preparar el pròxim partit a casa davant la Penya Independent. Els blaus hi arriben com a segons de lliga a 2 punts del primer després de guanyar l'Andratx per 3-2. La veritat que veníamos de jugar fuera de casa que nos venía costando. Y por fin sacamos la victoria tan necesaria y que nos anima para afrontar estos últimos 4 partidos. Tenemos claro que los partidos que quedan, ninguno va a ser fácil, nos va a tocar sufrir todo. Y el otro día, aún ganando 2-0, sabíamos que en algún momento teníamos que sufrir y así fue. La verdad es que nos hemos encontrado en este último que queda segundos, que... Sí, desde el primer día que vinimos no lo hubiéramos imaginado. Y pues parecía que estábamos que sí, que no, que sí, que no. Y ahora mismo, mira, estamos ahí arriba peleando el primer puesto y a ver si es así. Bueno, la semana pasada estuve como... Bueno, no entrené casi toda la semana por un virus. Llegué a entrenar el viernes. Bueno, entrenar el viernes no te daba la fuerza para llegar al partido. Y bueno, decidimos que era mejor quedarme. El otro día, reflexionando yo solo en casa, llegué a la conclusión de que creo que al final el equipo se repone de esto gracias al vestuario que hay. A que llegamos el lunes y ya estamos otra vez de buen rollo, ya estamos otra vez riéndonos y lo que se vive dentro del vestuario es muy sano, y eso es lo que nos ayuda a pasar estos patinazos, ¿no? Como has dicho, nosotros tenemos que pensar en que viene un equipo que va a darlo todo y que nosotros tenemos que mostrar nuestro nivel. El que siempre hemos mostrado aquí, el de ir a por ellos, el de intentar ganar el partido desde el minuto uno y ya está, y creer en ellos y disfrutarlo. Gemma Vallès, La Cova, annex del Camp d'Esports. Doncs l'entrenament de Lleida Esportiu i el reportatge de la Gemma Vallès, que com cada setmana fa un treball molt bo, moltíssimes gràcies. I ara, Pol, se'ns està tirant el temps a sobre, però sí, crec que anem està rapidets, quedant, està rapidets, quedant sí, guai, està quedant, està quedant dinàmic. I esperem que ara no se faci molt pesat, però jo crec que la gent també té ganes de lo que portem ara, no, Pol? Sí, correcte. Ara anem als sortejos. Ah, tenim 3 sortejos. Primer, entre la gent que ha fet retweet al tuit de Pols Nord, ja els tenim aquí apuntats, com veieu en pantalla, en la ruleta. Aquí no hi ha trampa ni cartró, el que surti sortirà, i el guanyador guanyarà una entrada doble. Sisplau, bueno, dale, va. Com has dit tu, aquests són els de Twitter que han fet RT, estan aquí després tots. Després anem a per les demés. Opa. Qui guanyarà? I el guanyador de l'entrada doble... Lleida Actualitat, que el vam tindre per aquí al podcast, sí, sí, sí. Ni trampa ni cartró, però tranquils. Que ara fem una altra Lleida Actualitat que s'emporta una entrada doble. Correcte, per tribuna, pel partit de demà. Que Lleida Actualitat que ens obri per Twitter, per Instagram, però dient l'entrada i te la passarem i ja està, vale?
Perfecte, primer guanyador, ja hi ha actualitat d'aquesta primera entrada doble. Ara, bé, venga, arriben els dos següents sortejos. Efectivament, explica la penya que ha de fer. Al chat, qui vulgui participar en aquest sorteig... Això serà un caos, eh? Fiqui... Tu manes. Jo participo, o participo. Participo. Escriviu qui vulgui participar, participo. I anirem posant els noms, no sigueu capullos... De ficar-ho dos vegades, si sisplau. Si ho fiqueu dos vegades, és no xungo, comptarà. No us apuntarem ja, dos cops. És xungo, hi ha molta gent, per tant, ho anirem dient. Però m'ho fico... Pol, m'has de cantar rapidíssim, perquè si no t'anirà cap amunt. On vas? Vale, venga. Vai, tu, Arcastell. Futbol Club, Gambes Fresques. Fica, Gambes Fresques, participe. Tuercas, participe. Què fas? Res, res, fica. Tuercas, participe. Loaded, tal qual com sona. Loaded 77, participe. Rose de Jinx. Ah, no, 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 no participe. Gerard MB, participe. Abel Girón, participe. Escàpol amb K11, participe. Peaceros, participe. Mavagom, participe. Si no ho escric bé, ja DJ Reddick, amb C final, participe. B baixa de Vallès 22, participe. Marc Pérez, participe. El Marc no. No falla un, eh? Alonso, participe. I de moment ja està, el Jordi Navarro pregunta si sortegem una tassa. No, per tu on hi ha? Ens hem quedat sense tasses ja? Tenim dos, les nostres. Mujor, com va la lesió? Estàs convocat? He jugat avui, per sort. I hem perdut. Vale, ja ningú més vol... El que farem és, entre aquests noms, sortejarem primer una entrada doble. El guanyador l'eliminarem i automàticament sortejarem la següent entrada doble, per tant, dues que en queden. Un minut i 5, a les 11:05 tanquem el sorteig, un minut més per a que la gent escrigui. Mira, tenim un altre, Pol. Alonso l'has posat? Sí, Alonso, sí, l'he posat. Pues bueno, ho tenim, no. Jo li tiraria ja, jo crec que hem tingut temps de sobres. Li donem a la ruleta i tenim el primer guanyador d'aquestes dos entrades dobles que ens queden per demà Lleida Esportiu Penya Independent per a Tribuna. I se l'emporta, oi, semblarà un tongo. Se l'emporta Gerard Marín. Enhorabona, Gerard, ja et passarem la... Les dues entrades. És tongo, que... sí, després passes virgo. És tongazo, eh? És tongazo. I ara el que anem a fer, eliminem a Gerard. I l'última i tercera entrada doble per a Tribuna, per partit de Lleida Penya Independent, entre aquests... sí, donem. Vamos a ver. La Liga Extra. Ei. Ui, aquesta t'agrada, Jan. Alonso se emporta la última entrada del doble. Sola. Encara no. Pedro. Pues molt bé, no, tio? Ja tenim les tres entrades dobles sortejades. Que ens obri, això sí, l'Alonso, que no el coneixem. Alonso, que ens envia un MD a Instagram, porfa. A Instagram, a la Cova Lleida, on... Sí, perquè... Instagram, un MD a Instagram, sí. Cova Lleida, perquè per Twitter per, no podràs. Per dir que ets tu i tal, te la passarem. A Lleida Actualitat, igual que ens... Tenim el... Si no, amb una mala al correu, però crec que no fa falta. Sí, amb l'Instagram jo crec que... Si no, covalleida@gmail.com, però bueno. I el Gerard, ja el tenim el contacte, ja li passarem. Per tant, aquestes tres entrades dobles pel partit de demà, sortejades. Vols tocar algo de samarreta o anem a tertúlia directament? Anem a tertúlia directament, pues súbela. Aquí tenim avui Pol. Avui s'acaba d'obrir la porta sola. Jo crec que són els espíritus de Capón. Bé, avui portem a Triptofan moderat com sempre. Avui estarà un dia més. Molt amic de Xuli. Molt amic de Xuli, sobretot. I... Cerdanyola! I Abel Girón, ja un veterà de Pols Nord, a tots dos avui per parlar una mica de Lleida, perquè sí, demà es pot posar líder. Pedro! Que temona. Infravalorat. Voy. Mira, Alonso ja ens ha obert, per tant, ja li enviarem la doble entrada. Lleida Actualitat, sisplau. A veure, baixa-me-la, Pol. Baixa-me-la. Baixem-la? Molt bona tarda, bona nit, Triptofan, ens escoltes? Hola. La càmera? La càmera, és veritat, un segonet. Hola.
Ahora que súbela, súbela, súbela. Pedro, Pedro. Pedro, Pedro. Ara sí. Sí, bona nit. Sí, hola, hola, hola. Hola. Ens sents, ens veus, tot? Tripto? Bones, bones, bones. No, no encén. No encén, jo crec que no encén. No és aquest, el còdec? Ui. Bueno, aquest és el... Al principi està bé, tot. No ho sento, eh? Ja, ja. Quin és? Aquell còdec? Hola, hola, hola. Ens sentiu? Hola. Pues sí, se som... Vale. Me sents, Abel? Jo sí. Ah. Tripto, no, no ens sents, no... Tripto... Tu no? Jo ho sento. El Abel sí. No, no. El Abel sí. Sí. Al directe ens sentiu tant a l'Abel, al Triptofan com a nosaltres? Jo crec que és... Els cascos... Els cascos, jo crec! Dieu-nos pel xat si se sent tot bé, sisplau. Sí, envia... Se sent tot bé, se sent tot bé, ens diu... A veure, Abel, tu no sents perfecte, no? Dius? Hola, hola. Ens sents? No, no. Abel? Jo sí. Vale, perfecte, perfecte. Bueno, doncs, de mentre intentem solucionar... bueno, el problema que teníem amb el Triptofan ara ha sortit, intentem que torni a estar. Bueno, Abel, començo per tu, una mica per començar aquesta tertúlia. Bueno, Vas empalmadíssim, sí o no, Abel Girón? Correcte. Anem al gra. Des que ha acabat el partit dels engendros, sí. I, però una cosa, és a dir, ens veus capaços de tornar a fer una altra cagada? Una més? Home, capaços ho som, però és que si la fem demà ja no tenim perdó. Perquè tantes oportunitats, ja és l'última aquesta, ja és l'última. Demà és l'última oportunitat. És el que comentàvem, és que ens van donant vides extra, eh? I no aprofitem, i al final alguna haurem d'aprofitar. Triptofan, com està el tema de Tripto? De moment res, de moment res. No, no sabem res. Mira, el Jordi Navarro, línia interna, diu: si demà palmem contra el Penya Independent, no torno a fer un podcast hasta que no siguem equip de primer RFF. Tripto, sí, sí, bona nit, sí, hola, 3, 2, 1. Tripto, en sents? No, no en sent. Vaya, bueno, tira'm tu amb l'Abel i jo li vaig a dir el que pot fer. Bueno, sí, no sé, Abel, de moment tirem, anem tirant a menys. Bé, parlem una mica, breument, del partit de la setmana passada. Una victòria, per mi, molt i molt sorprenent, ja ho vaig dir al podcast, i per tant, victòria difícil i de mèrit en un camp com el de l'Andratx, no? Sí, jo la veritat, al final no vaig poder veure el partit, vaig veure que feia per la plataforma aquella de l'IvoTV aquell, però bé, sí. Una cosa o una altra no el vaig veure, vaig mig seguir una mica com anaven, i bé, no m'esperava tampoc com tu, jo estava convençudíssim que perdria tranquil·lament 3-1, per exemple, no ho sé, vaig sortir molt desil·lusionat del dia del Sant Andreu i dic ja està, ja no hi ha res a fer, no sé què, perdem el camp de l'Andratx. I mira, entre que veus que guanyem 2-3 i que algun demà perd el Badalona allí contra... Com és el futbol, i com som a Lleida, perquè és que és el que dius tu, sortim enfonsats del Sant Andreu a casa, guanyem a l'Andratx, que ningú s'esperava, i inclús alguns deien que no valoraven la victòria, que per mi era molt difícil, i ara tornem a estar amunt perquè veiem que podem ser líders una altra vegada. Sí, sí, és el que dius tu. Jo el dia del Sant Andreu vaig sortir del camp, a més me vaig quedar, com perquè aquí diu, no vaig tancar el camp, però vaig ser dels últims, vaig sortir molt desanimat, dic no hi ha res a fer, com a molt farem playoff i ojalà tinguem el factor camp a favor. I el primer lloc ja el vaig descartar. Però clar, en una setmana això canvia tot, bueno, aquestes categories ja ho tenen, i va ser Lleida. I mira, demà es poden posar líders, vull dir, això està tot dit. Sí, sí. El que dius tu, aquestes categories, té això. Una cosa que també té aquestes categories és el joc aturat, de pilota aturada, i això Lleida no ho domina perquè és el que comentàvem, la setmana passada 0-2 i ens foten dos gols d'una sortida de córner. Això, si no ho millorem en un hipotètic playoff, esperem que quedem primers, però un hipotètic playoff ens pot costar l'eliminació. Sí, a mi és que això, a mi em fot molt nerviós al camp d'esports, perquè veus que nosaltres tirem 15 corners i no en rebatem, i ells tiren un córner i ens foten gol. Va passar contra el Badalona, va passar contra el Sant Andreu, i al camp de l'Andratx els dos gols també de córner. Aleshores, hòstia, és una cosa que, vale, un vale, dos vale, però jo crec que això es pot entrenar, que sí, sí. Rematen sols el primer pal. No pot ser, home, no pot ser. Tripto, sí, ara sí? Molt bona nit, Tripto, com estàs? Vamos, al costat, al costat. Xuli, t'ha hackejat la dona de Xuli o què?
La dona, Xuri no ho sap fer. Hòstia puta, com estem. Que vas calent, no, també? Sí, a veure, jo vull dir dues coses. La primera, enhorabona pels 100 programes. Moltíssimes gràcies. 100 més, sou els putos amos. I la segona, volia dir... Boris Garros. Hem de portar amb aquest tio la setmana que ve. Ja està bé. La setmana que ve hem de portar Boris Garros 100%, eh? Sí o no? Sí, sí, va, ja el vam portar, no? Efectivament, però l'hem de tornar a portar, Sí, Cripto, demà bé. Com no guanyem, què pensaràs dir per Twitter? Demà, si no guanyem, no sé. És a dir, vaig provar la cicuta fa dues setmanes, no va funcionar, la piga es va trencar. Provaré l'escopeta. Directe. Sí. Està bé. Ara parlàvem del partit al camp de l'Andratx de la setmana passada amb l'Abel. Una cosa molt important, sobretot, són aquests errors puntuals que ens han passat en molts partits que igual ens mereixíem guanyar, que finalment la setmana passada ho vam acabar traient, va ser en aquest cas el córner, però en partits com el de l'Hèrcules, liada en defensa, partits contra el futur també, per exemple, molts partits hem palmat i no ens ho mereixíem, però per aquests errors. Això s'ha d'acabar ja i espero, Tripto, que aquesta setmana ja s'hagi estat almenys dos dies entrenant sol corners. És que aquesta categoria són corners, faltes laterals i saques de banda en camps petits. La resta, coses de... que poca gent ho fa, només nosaltres, i som tan primos que encara si perdem. És a dir, que corners i fotre la capa amb una pisonadora. Joder, s'ha d'entrenar això. A veure, vols afegir alguna cosa? No, el que he comentat abans, que fa molta ràbia el dia del Badalona o el dia del Sant Andreu, que tenen una ocasió que és un córner i et foten gol 0-1 i te'n vas emprenyadíssim del camp. Clar, no sempre faràs com la setmana passada al camp de l'Andratx, que vale, que te foten dos gols de córner però guanyes 2-3. No. O córners o errors molt tontos que amb aquestes categories sí. Ja ho estem veient. La relliscada del dia de l'Hèrcules i fallos tontos. Aquí és el que diu el company, aquí amb aquestes categories són corners, faltes laterals i estratègia. És puro i duro això el que hi ha a la segona federació. Aquí al xat parlen molt, veig molt Xuli. T'estan fotent canya, Tripto, eh? El carrer diu Xuli i 10 més, després Xuli més samarreta retro, és prime, demà hat-trick de Xuli. Què no penses? Jo, de veritat, que la gent, jo... no sé si... No, la Xuli, jo dic, la dona els té... Em faig pels ous d'alguna forma... Hòstia, si els fa xantatge o algo, perquè, de veritat, que la gent no sé què li veu, tio. Jo, bueno, sense comentaris. Ja ho he dit moltes vegades. És un manta i un farsant. Pura final. I, doncs, bueno, va comentar que no va viatjar a les Illes Balears per un virus que va passar tota la setmana i que va arribar divendres a entrenar i que no ho veien adient, no?, que viatgés. Vull que comenteu breument això. Li estem fotent molta canya, Xuli, sí, i crec que no, en els últims partits, encara que no estigui tenint gol, no és canya, ho està fent bé. Hòstia, que no és canya, diu, no, li estem donant carícies, no te jode, tio. Estic dient que va dir això... Us ho podeu creure o no us ho podeu creure? No estic parlant, en general. Jo crec que Xuli està fent bons partits, sí que no és. Per exemple, no és delanter centre pur, no és un killer. Per exemple, no veig jugant a Xuli i a Güero. Veig jugant a Xuli i a Becerra, un tio que baixi les pilotes, un tio que es desmarqui, que faigui parets, i l'altre, killer, delantero, d'àrea, Becerra, que també en parlarem d'això. Però ara estem parlant de Xuli, no? Efectivament, i és el que estic dient. Correcte, però Xuli, has dit Xuli? He dit Xuli. Demà Xuli farà un hat-trick! Demà Xuli farà un hat-trick! Tritofan, ya te embolsona, ¿no? Básicamente. Yo... Sin comentarios. A ver, ¿qué opinas del tema Xuli? No, a ver, analizando números fredamente, sí que es verdad que Xuli va a comenzar muy bien y se ha anat próximamente a menos. Creo que no porta cap gol fuera de casa, només ha marcado al camp d'esports. Diuen, no, jo no ho sé, diuen que es borre d'algun partit, crec que va ser no sé quin partit a l'estiu. Això podria ser, no? Suposades molèsties, ara les cagarrines d'aquesta setmana, no sé, jo no sé què dir-te, però bueno, jo mira tu, mentre... Sí que és veritat que per mi no seria titular, per mi, jo sí, ficaria el que dieu, ficaria Agüero i Becerra o fins i tot Becerra i Vaquero, no? I Agüero al mig del cap. Però jo com a revulsiu, Xuli no em desagrada com a revulsiu. Aquí... Titular no, però...
Tripto aquí el chat, acceptes o no acceptis, el Jan te tira una proposta. Si demà, què et jugues si demà marca Xuli dos gols? Ui, dos són molts, eh? Perquè clar, com que tu que confies tan poc en ell, què et jugues, va? Pues la hipoteca de casa meva. Va, sigui realista, va, sigui realista. No, és a dir, no, però además que en tampoc sé si el porter del Penya Independent és un manta, perquè, per exemple, el del Formentera, va ser un espectacle aquell dia, va ser un espectacle. Espectacular, llavors no sé si, clar, però fem una cosa, pel del Penya aquest demano, però si contra l'Europa n'hi fot dos, públicament em faig fanàtic de Xuli. Ho ha dit. Foto de perfil de Xuli fent el pingüino. Dale, una setmana. Venga. Bueno, venga. No és el que el Jan ha dit, però bueno, ho hem reconduït. Què havia dit el Jan? Bueno, que sí, demà marqués dos gols. Ell du contra l'Europa. Bueno, s'ha sortit. És un pas, és un pas. Ell sap que demà marcarà Xuli. Va. Va, no, respecte a la davantera, Becerra va tornar a ser suplent. Comentem breument el partit de la setmana passada. Becerra, una altra vegada suplent. No sé què penseu, perquè igual que va tindre pocs minuts contra el Sant Andreu, va ser suplent. Vaquero, que no va jugar cap minut, va ser titular. Creieu que Viadero s'està fent mal? Creieu que és que, no sé, enteneu alguna cosa del que està fent Viadero amb els jugadors d'atac? Va sortir bé. Jo personalment, com que ara té moltes opcions, cosa que a principi de temporada, com aquí diu, tenia la doble Agüero-Xuli i d'aquí no sortien, ara va provant. Potser no és el millor moment per provar, perquè queden 4 partits, no? Però, bueno, pues ara el que dieu, no? Ara fico Vaquero, que no va jugar ni un minut contra Sant Andreu, ara pues, va cerrar dos partits suplents, no ho sé, vaig fer. Jo crec que la doble, personalment, que més agrada a Viadero és Xuli-Agüero-Agüero-Xuli, crec que demà jugaran els dos a dalt. I Becerra i Vaquero, pues, bueno, els va donant oportunitats i tal, però jo crec que no els convenç ni un ni l'altre. I sempre que pugui apostar per Xuli Agüero, farà Xuli Agüero. Tu com ho veus, Tripto? Està clar que jo sóc un nom que el sentaries, però... Sí, no, a veure, i jo sóc soldat de Don Ángel Viadero, eh? Perquè el que efectivament. No, hòstia, vull dir, s'hauria de fer una estàtua i 15. El tema és que, bueno, és el que heu dit abans, Xuli Agüero, jo els veig que es fan mal un a l'altre, és a dir, a Bulten, són els dos el mateix perfil de jugador similar, i, hòstia, precisament... necessitem, bueno, si voleu fotre Xuli perquè us estimeu molt, etc., almenys fota un tanc al cantó perquè generi ocasions per a l'altre, dic jo, no? Perquè si no, Agüero, hòstia, si s'ha de pegar contra els expresidaris de la Penya Independent i Xuli també, que no ho faran, doncs pues no tenim res, podem generar tot el que puguem, però hòstia, falta una mica de tanc a dalt, i crec que Becerra és l'alien, un paio, que un colombiano, que ha fotut més tiros a la seva vida que, bueno, el necessitem. I que amb els pocs minuts que porta ha marcat diversos gols. Que és el puto amo. Clar que sí. És el putíssim amo. I Vaquero, però poc ha jugat, a mi no m'ha agradat molt, perquè el tio se'l veu un putèmic, etc. Però l'únic que no pot fotre, crec jo, és Agüero i Xuli, i és el que més fot, i això és el que m'emprenya. Tu què penses, Pol? Jo, t'ho posaria. Jo sóc, m'agrada molt Vaquero, m'agrada molt Becerra, i no estic entenent el que està fent últimament. Jo posaria o Becerra Vaquero o Becerra Agüero. Becerra Vaquero. Sí, jo, que són dos perfils semblants, però... Jo buscaria, si amb aquesta doble punta, buscaria dos perfils diferents, com comentàvem ara. I bé, Xuli Becerra o bé Agüero Becerra. Què passa? Si posem a Xuli Becerra, està clar que Agüero ha de jugar, llavors hem de baixar Agüero al mig del camp, que no sé si... Jo és que Xuli el veig com un bon revulsiu els últims 20... Està clar que els 90 minuts no el pot jugar. Clar, no li aguanten les cames per jugar 90 minuts. Per tant, per què no buscar-li un paper secundari que ho pot fer molt bé? Perquè pot entrar des de la banqueta i marcar diferències. Però, bueno, jo crec que demà jugarà Xuli. Demà jugarà Xuli perquè Viadero és Viadero. I no jugarà Becerra. Jo també ho crec. Si ha de jugar un dels dos, hauria de jugar Agüero, perquè últimament els partits són... Sí. Jo estic d'acord. Jo estic d'acord. Ara que parlem de noms, un altre cop Roger Figuera suplent i Òscar Rubio, que se veu que definitivament s'ha avançat per davant i ha guanyat aquest lloc a la defensa. No sé què en penseu i què trauríeu demà al camp d'esports. Bé, jo crec que els tres centrals tornaran a ser Òscar Rubio, Campins, Neide. Crec que el Viadero, crec que ho fa perquè li agrada molt al Campins com a pel mig, com a lliure, fent de Roger, d'acord? Aleshores, fiqué a l'Òscar de central per la dreta i sacrifica el Roger. El Campins, bueno, què dir de Campins, no? Quin tros de jugador, vull dir, és immens.
i és un tio que va començar a lateral dret i ja té jugué de lliure que sempre va aixecar tota la vida. Llavors, com que crec que al Viadero li agrada de campis de Roger, fica l'Òscar, que també s'ha sentit que ho fa molt bé, de central dreta. I el Roger també és veritat que potser els últims partits no estan gaire fi, i jo crec que demà els tres centrals seran ells tres. Tripto? Desgraciadament, jo crec que opino el mateix que tots, perquè se li ha fotut la idea al cap de que Òscar Rubio de jugar, no sé per quin motiu, igual és perquè el que diu el company, perquè Camins, que és el millor dels tres, això ho sabem tots, ha de jugar, doncs pues bueno. El tema és que Òscar Rubio no va bé de cap. Efectivament. I en aquesta categoria, si no vas bé de cap, ets pell. No? Ens han fotut molts gols de pilota aturada, de cap, etc. I jo crec que un tallo més que fot 1,80 i pico i que és bo de cap, perquè al final és defensa per això, jo crec que ens ajudaria molt. I per molt que Òscar Rubio jugui molt bé, però és un tio que és lateral, principalment. Té altres virtuts, no? Sí, té altres virtuts i jo no li veig. Li veig, sí que això veiem lloc a l'equip, però hòstia, amb una defensa 3 on tens trens centrals bons els tres... I necessites un tio alt, sobretot, per aquestes jugades a pilota parada. Jo estic d'acord aquí, eh? Sí. Tot exacte, i que Òscar Rubio ho està fent bé, eh? Però és aquesta coseta que... Sí. Però et foten molts gols de cap. Sí, molt. Sí, sí. Et sí, foten sí, molts sí gols de cap i per alguna cosa hem de venir, ja sigui per tàctica, que ho dubto perquè jo crec que entrenen molt, aquests corners potser són per centímetres. I si és per podria centímetres, ens falta, però ja ficaràs. I aquests gols de cap ens ha costat molts punts i molts punts importants. Moltíssim. Badalona, Sant Andreu... L'altre dia, no, però dos gols de córner i molts més que m'olvido, no? Per tant, sí, sí. Pel xat, m'agradaria dir que estan comentant això, però és que si te llegeix el xat el que estan dient... Llegeix. Que xul, primer Xuli 10 més, després... Això què ho diu? Tens-me noms, Tinc cap amunt. Que bueno, si després, no, pues... que si l'eleus, que ves, segueix Joni d'Oliveira, que si després Gerard Querol de davanter... Després, som, això som sí, uns Roger, cabrons, tio. Roger ha de jugar sí o sí. Se nota que la gent Victoria està contenta, eh? Victòria, sí, sí, estem contents. Demà a les 2 de la tarda ja veurem. Va, calla, va, calla. Victòria del Juvenil a 4-0, enhorabona, Juvenil A. Que grande! També diuen que Aleix Badia podria ser davanter, ho sí, confirmo. Davanter del genuïn, no? Cadet B, fatal, ens han robat, imaginat que he vist groga i tot. Ah, vale, ens han robat i ha rebut groga. Igual era Ramon Jovellar. Targetes rojas al xat, sisplau. Efectivament. Sí, sí, bueno. Que està mogut, però no gaire. Què han de fer per tenir emoticonos, Pol? Què han de fer? Doncs amb Amazon Prime, totalment gratuït, doncs et pots subscriure, o si no, 4 eurets al mes, que ens ajudes, i bueno, podrem fer cosetes. A veure, si te vas just de pasta, no cal que et gastis 4 euros amb uns subnormals, però si tens l'Amazon Prime, ja no li donis a l'Ibai, no? Que és multimilionari. Alex Samper, també bon fitxatge com a possible. Vinga, perfecte. Passem el xat, cal, no? Recalquem que no llegirem més el xat, no? Bueno, és el que diem, no? Demà és un dia... on no s'ha de fer l'imbècil i no sé què espero del partit. Jo suposo que el Lleida des del minut 1 tenint el control i espero que sortint a matar com la setmana passada, que si marquem aviat ja tindrem molta feina feta. Qui vulgui. Un segon, el Pol. Tio, avi. Ah, vale. Perfecte. Tranquil. Pues, tripto. Dale. Pues no, a veure... Jo crec que el penya independent que s'està jugant la vida anirà a fotre el 0-1 com sigui. Això vol dir tancar-se i aprofitar les ocasions de pilota aturada. Per tant, bueno, el Lleida ha de seguir fent el que pot, ho fan molt bé. O sigui, els últims partits de cards, de fet, ho hem fet. I vigilar moltíssim la pilota aturada, moltíssim. Perquè aquesta gent, no sé com juguen, però aniran a fotre l'habilitat... Vindran a tancar-se i a buscar alguna jugada, així, ja està. Sí, un gol de cap, perquè saben que és el que ens fot. Us he de deixar, que he tingut un petit percance familiar, us he de deixar. Cap problema. Ah, tranquil, no passa res. Que vagi tot bé, vale? Cuida't. Bona nit. Adéu. Bona nit. Baixes d'última hora, no passa res, a Belgiron s'està d'anant, no passa res. Esperem que tot estigui bé. Seguim amb Triptofan, així, hòstia, et veus molt gran, tio. Hòstia, Tripto, tio. No sé pot fer pantalla de partida, això? Va, és igual. Bueno, ets guapo, Tripto. Podràs insultar a Xuli, veient bé, tio, ja està. Així em veuen, tio. A veure, no, jo volia comentar la recta final dels equips una mica de playoff, ¿vale? Tu tiro jo, que els tinc tots aquí? Perfecte. Així no ho treballes tant. Mira, comencem pel calendari del Lleida Esportiu. Jo crec que tothom se'l sap de memòria, però bueno, el repassem igualment. Demà juguem contra la penya independent, per si algú no s'ha enterat encara. La setmana que ve anem a casa del Cerdanyola, el nostre segon equip,
que ha fet història, ha decidit fer història avui contra l'Engendro. Després, a la jornada 33 de Lliga, rebrem el Camp d'Esports, partit de suïcidi, contra el Club Esportiu Europa, que a 2-3 setmanes del partit ja estan fent el segon autocar per desplaçar-se al Camp d'Esports. I per acabar, on jo crec sincerament que ens jugarem l'ascens directe, acabarem al camp de l'Hèrcules d'Alicante. El Badalona Futur Atlètic Lleida Hospitalet de Llobregat Vic juga la setmana que ve, viatge fins al Nou Cerdanya. Vale, però fem una cosa, fem també una mica els punts, per dir-ho. Copiada màxima, no? No, que ho digui ell, sí. Vale, vale, ja ho vam dir nosaltres, ja ho vam dir. Tu decideixes. D'aquests 12 punts, Tripto, quants farà el Lleida? Jo crec que en farem 9. 9. Copiada màxim, molt, del podcast, però igual. Ara, calendari del Badalona, dius? Espera, jo vaig dir al podcast 11 de 12, no es pot fer. Matemàticament és impossible, o sigui, soc autènticament retrasat. Així que ja que no es pot fer 11 de 12, pues diré 12 de 12. Badalona Futur ha perdut avui, per si algú no s'havia enterat. Ah, sí, ha perdut. Viatge la setmana que ve al Nou Cerdanya contra l'Europa, vale? I després anirà l'Hèrcules a Vic i acabarà la Lliga contra la Nucía al Camilo Cano. Tripto, què, quan creus? Em farà un. Contra, jo crec que serà contra la setmana que ve. No, jo crec que ho farà contra la Nucía. Hòstia, pues ah, clar, és veritat. Ni amb nou entrenador han pogut guanyar avui, eh? Efectivament. Després, que es fotin, tio. Tenim l'Europa. Viatge demà al camp de la penya deportiva de Don Toni Vicente, on esperem que el Lleidatà estigui disposat per fer història. Després... per què tothom qui guanyi equips de playoff fa història? Efectivament. Sí. Com hem dit, sí, què és? Com hem dit, hi haurà ja l'enfrontament directe la setmana que ve entre Badalona Futur i Europa, i després visitaran el camp d'esports i acabaran la Lliga al camp de l'Espanyol, un equip que segurament ja no jugarà res. El Hèrcules. Ah, no, perdó. Punts de... Interrompeix-me tu aquí, Pol. Quants creus? 3. Hòstia, vas fort, Dani. Bueno, tu. Que és que parli amb la setmana de Lleida. I els 3 seran la setmana que ve, no? Els 3... No, tio, jodes, Pol, cabron. Va, l'Hèrcules peta'l. Sant Andreu, que és el més fàcil. Hèrcules, anem fàcil. Hèrcules, demà al camp del Manresa. Després va... juga a casa contra la penya deportiva. Viatge al camp del futur i acaba contra el Lleida al Rico Pérez. Vaya calendari que ha fet aquesta lliga, vaya criminal. On juga? O sigui, què fa la setmana que ve? La setmana que ve rep a casa a la penya deportiva de Don Toni Vicente. Buf. Li faran 9. Uf. Igual que Lleida. D'un puntet. Yeah! Guanyarem allà. I per acabar, la Unió Esportiva de Sant Andreu, el més en teoria, fàcil a priori és el més fàcil. Efectivament, demà visita el camp del Formentera. Després rep el Narcís Sala al Torrent. També rebrà a casa, dos partits seguits jugant al Narcís Sala, al València Mestalla. I acabarà la Lliga al camp de l'Andratx. Què dius? Li faran 5. És a dir, perdó, la pregunta. Per tant, qui serà campió? El Lleida és el teu. Hòstia, acaba la cançó. Bueno, vull dir, se nota que parles amb la samarreta posada, no? Bé, com a veure, demà perdem, quin mal ens farem com demà perdem. Jo el que dic, l'hòstia pot ser molt i molt i molt històrica i molt gran, però bueno, nosaltres seguim, eh? Demà palmem, diu. Sí, sí. Porre per demà, al xat, deixeu-nos les porres. Tripto, tu què? Demà, eh? Demà jo crec que els hi fotem un 4-0. I s'acaba la cançó. Perfecte. Poc ser, és que... No. Sou conscients de que la setmana passada ens volíem suïcidar perquè havíem perdut contra Sant Andreu? Però és que demà guanyem 2-1. Tu, Pol, què? Demà guanyem... Des Tripto. Que estem tan bojos, tio. Molt. Que ens és igual tot, tio. Ah, jo parla, clar que sí. Mira, el Gerard diu, fa una setmana era un boig per dir que quedaríem primers. Pues sí, la Liga Exter, papa, la Liga Exter. Mira, el Gerard diu 3-1, Escapol 3-0, Jordi Soro 4-0,
Tiolet 0-1 de corner al 95. Que cabron, 0-1 de corner. És un escenari que hem de plantejar. Podria ser, no ho descartem. Janito 4-0, el Jordi Navarro 1-0, l'autèntica golejada del Lleida. Bé, si més no és un partit... Tu que has dit 2-0, no? 2-1. 2-1. Tu? Jo 3-1. El tema és que quan el Lleida fot un gol, aplaste. Efectivament. Tenen que fotre un. Un, i després ja és, pues, hasta que ens arribi l'energia. Però això què és? Que tenim una pressió... No sé aquesta què pressió passa, pot jugar sort, en contra no demà, sé, perquè segur que hi haurà aquesta pressió afegida de dir, hòstia, han perdut, si guanyem vides. Demà no ha d'haver pressió. Demà ha d'haver 11 tios menjant-se el puto camp. Ni pressió. De... Buah, han de sortir tios, a matar. 11 tios que han de sortir a matar, però sent conscients si de que el Badalona ha perdut el dia anterior. Si jo jugués demà, la pressió hi serà, la pressió hi serà. Si jo jugués demà, al minut 5 estaria expulsat. Tu digues així. Home, pues... Pues malament per l'equip. Sí. Tu no jugues ja. Tu no jugues. No crec que jugues tampoc, eh. Bueno, va, Tripto, que anava a dir... Horaris, tu on aniràs? Al Barres Nord, no demà? Sí, claro. De fet, ja aniré mitja hora abans, perquè així no ve aquí a Radio Lleida, foto un bon avió i ja està. Dis-me dos jugadors del Força Lleida, tira't un triple, el Tripto. No, que hi he anat alguna vegada, tio, al Força Lleida. Quan Lleida aquell que no vas és tu i jo. A veure, dis-me dos jugadors. Pues mira, Jaume Lobo i Courcois. Si no, Rafa Villar, també. Pues si no... David Cuellar, que nosaltres jugué, tampoc no tenim ningú poder, t'aplaudim i ho donem per mal. Sí, sí. Hasbrook, tio. Hasbrook. Tots escolta el Cobàsquet quan i on, Pol? Jo l'escolto, sí, sempre. Però sempre. A on? Al gimnàs. I quan? Quan se penja el Cobàsquet? Dilluns. I on se pot escoltar? A Spotify, e-books, igual que el podcast de la cova. No l'havies pillat, no, la promo? No. No. Molt malament, Pol. Són les 12, ja, són les 12. Sí, són les 12, és hora. Ja, per acabar... Parlem una mica de la samarreta o què? Sí, va. Tu has pogut comprar la samarreta commemorativa de la sense primera? Voler puc, però el tema és que no puc, perquè no hi és. Correcte, és dir, jo igual. Estic desesperat de fotre una setmana, però és que no pot ser que em fotin 10, saps? I s'acabin sí. als 10 minuts. No, això no pot ser. O haver fet una preventa, o haver... Jo intentaré anar dilluns. O reservar, tio, o reservar. Clar, reservar, fer una preventa, claro. Demanes la talla, i així saps la penya que la vol. Jo intentaré anar dilluns, però clar, matí no puc, bueno, és que no sé. Dilluns? Que sí, que no hi ha res, ja. Dilluns arriben, em van dir. Com a mínim. Bueno, com a mínim. O sigui, igual ara... L'organització, com en altres coses, és a dir, la idea és boníssima, és com a la polla perquè la samarreta és molt bonica i tal i molt xula, però l'organització com amb moltes altres coses no és la millor, perquè no pot ser que el primer dia perquè a més coneixent la gent de Lleida, crec jo, perquè ja se sap com som i el primer dia a la merda totes, no sé. Sí, però el tema és una mica com els cromos, llavors no sé si és que el club tem que no hi arribi, confia hi poc, demanda, llavors ni demana poques. La cosa és... O simplement que Adidas no vol donar però, diners. Tu creus que el club pensava aquestes samarretes no se vendran? No és això, és qui demana la quantitat, el Lleida o la botiga? Claro. Perquè recordem que el Lleida no porta la botiga, vale, és Smart Ticketing que porta també Adidas. Igual és Adidas que ha dit demanem poques, que no volen palma pasta. Però Adidas lo que fa, és dir, Adidas lo que li interessa és vendre samarretes. Clar que sí. És vendre putes samarretes, llavors, si li demana 10, saps? Hòstia, què collons han de guanyar amb això? Sí. Per això, que igual no és culpa de Lleida, igual és culpa d'Adidas. No, estic convençut de que gran part de la culpa la té Adidas, però jo crec que des del club també es podria fer, escolta, seguríssim que hi haurà una demanda bestial. Tio, porten una mica més de detall, una mica més de cap, perquè la gent està emprenyada amb el club. Sí, hauríem clar, pogut, és la imatge, no estarem emprenyats amb Adidas. Claro, aquest és el problema. Clar. Hauríem pogut guanyar molta pasta problema amb això, No, i la guanyarem perquè arribaran. Claro. Pues mira, no sé jo, perquè l'altre dia vaig anar a la botiga i la vaig poder aconseguir. Dit això, vaig poder aconseguir una que s'havia fet una devolució perquè l'escut estava mal bordat i li vaig dir, bueno, pues m'espero que posa un mes i ja compro. I me va dir, no, és que no hem demanat ni demanarem més talles S. O sigui, que cosa que o no agafes, agafes aquesta i o hem demanat DM cap amunt i a partir d'aquí t'ho dic que no demanarem més. I això és un altre error garrafós, perquè hi ha molta gent que també vol comprar aquesta samarreta. És que no ho entenc.
Són ganes de fer les coses malament, una mica, ja et dic, i estic convençut que el club al final és el qui menys hem de recriminar tot això, eh? Sí, sí. Perquè al final qui fa les samarretes no és Luis. Però és la imatge, és clar. Però el club, bueno, al final jo crec que hauria d'apretar Adidas, que sabem que és Adidas, que és una marca molt gran, bla, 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 però hòstia, la gent, per més que la gent està emprenyada, el que diu amb el club, perquè és la imatge, etc. Però això ha d'arribar d'una forma. Bé, tot i això, la iniciativa és molt bonica. Xuli Modelo, te va agradar, Xuli? Modelo, sí, Xuli Modelo, sí. Confessa. Xuli Modelo és el puto amo. Sí, de tot, menys el futbolista, no? Què diuen pel chat, Pol, de la teva visita? No, comentant que Adidas és el que té l'última paraula sobre les samarretes, que el club no mana en aquest aspecte. Bueno, això ja està. Pues és el que hi ha al final. La mala gestió d'Adidas perjudica al final al club, tant al club econòmicament com als aficionats sentimentalment també. Jo si puc la compraré i... Però clar, no, clar, pot si ser, pots. Pot ser aquí dos anys. Si pots, sí. Aquesta, no? Aquesta. Lo més important és que demà jugarem amb aquesta Correcte. Obra d'art, jugarem amb la samarreta commemorativa de l'ascens a Primera Divisió l'any 93. I ja ho tindríem, no, Pol? Sí, anem tancant. Triptofan, moltes gràcies. També quina, a l'Abel Girón. Quina sortida més sosa, tio, de tertúlia. Que si Triptofan, demà, moltes gràcies, si demà tia! Guanyem, som líders, tio! Va! Demà hem de fer prèvia des de les 8 del matí, tio! Rebuda als jugadors! Ah, tope, tio, demà a tope, 4-0, a rebentar. Vámonos! I que els d'Alec Nardes fotin calce, caga descalce. Vámonos! Ah, hòstia, hem d'apretar, tio, és ara o mai? És ara l'oportunitat, bé, aquí. I si no, em mato, ja està. I si no, escopetazo, i ja està. Ens matem tots i ja està. Bueno, moltes gràcies per haver vingut, tant també a tu com a l'Abel Girón, que s'ha hagut d'anar, no sé, tranquil, ho entenem, i doncs ens veiem un altre programa que vulguis estar per aquí. Ens veiem demà a la malaltia més gran de la història. Exacte, i per sempre la més, xavals. Merci. Bones gràcies, eh? Bones gràcies. Bona nit i moltes bona nit. Vinga, adéu. Què passa, Pol, mentre es col·loco la càmera? Què passa si ara mateix te poso aquesta cançó? Per què no va la càmera? Bueno, va. Com hem dit, doncs agrair a la gent que avui ha estat en directe, molt activa, 50 persones de mitja, també a la gent que ens mira per YouTube i Twitch, hem diferit. Ho acabes de dir molt sosament. Hem tingut molta gent avui al directe, moltíssimes gràcies a tots. Recordeu que estem aquí cada dissabte a les 10:30 de la nit en directe, repassant l'actualitat del Lleida Esportiu i sobretot per fer la prèvia del partit de l'endemà. Si no ens podeu veure, on ens podem veure? Doncs per YouTube cada dia està repenjat, o si no també si entreu al perfil de Twitch també estarà. Per tant, dues vies per tornar a escoltar el Force Nord, perquè sense excuses no podeu... La cosa... Encara no, aguanta. La cosa és, si hi ha algú que és nou amb aquest projecte de la cova, sí. No sol hi ha Pols Nord, hi ha un munt de coses més, parlant de futbol, parlant de bàsquet, i on se pot trobar això? També se pot trobar a la nostra pàgina web, www.covalleda.com, podcast cada dimarts de futbol, dilluns, cobàsquet, banqueta, els dijous, quan hi ha banqueta, en tindrem més, per tant, entrevistes de luxe, i cada dissabte a les 10:30, Pols Nord. Tot està tant a Instagram com a Twitter, allí tenim els nostres perfils. Si algú ho tenim, són les nostres xarxes socials. Efectivament. Quins ho corren? La cova, cova Lleida. Perquè sempre, sempre fa bo. I que demà guanyem, Pol, serem líders. I si pugem, ens pegarem un fiestón que farem un IRL, Pol. Lo del Bilbao se quedarà curt. Però se queda... Vamos, Gavarra! Una anècdota serà això. Anirem pel riu Segre. No, amb canoa. Perquè si sona riu... No, com era? Sí. No. Anirem pel riu Segre, però no amb canoa, sinó caminant, perquè ja el pobre no té ni aigua allà, no? També, sí. Va. Ens veiem demà al camp d'esports, sisplau. Tots amb l'equip, animem des del escalfament, si cal. Perquè Pol, t'han de dir perdem o no, guanyem o no, t'han de dir, però... Guanyem, demà s'ha de guanyar. Guanyem, sí, guanyem. Guanyem!
Ho guanyem? A la cova, sempre favor. I recordeu que som-hi serem. I a la cova us esperem. Moltes gràcies, ens veiem. Ciao!